Hola amics, hola amigues. Estic així per convidar-vos a la llegenda de Sant Jordi, el drac i la princesa que fem a Banyeres de Mariola. La vaig crear en 1981 i des d'aleshores s'ha convertit en una tradició al poble. Participen 400 persones enguany. Este és el cartell d'enguany, el que heu vist a la televisió era l'última representació de fa 3 anys. Enguany tenim un altre repte i m'agradaria molt poder comptar amb la vostra presència perquè este és un projecte de gent, de poble, el projecte de teatre popular de més envergadura de tota la comunitat valenciana que de segur disfrutareu perquè hi ha música, hi ha dansa i hi ha espectaculars protagonistes com el grandíssim drac que segur que us impressionarà. Us espero a tots per poder compartir amb vosaltres esta nit màgica en un parc natural increïblement preciós. Us deixo en unes imatges de la nostra llegenda. El dia 10, divendres, i el dia 11, dissabte de juliol, la llegenda es posarà en marxa a les 10:30 de la nit al Parc Municipal de Villarrosario. Esteu tots convidats, sereu tots molt benvinguts.